Hola, sóc en Xavi Saiz, operat de càncer de cavitat oral. Vull compartir amb vosaltres la meva història. Tot va començar amb un objecte del tamany d'aquest caramel. Una petita nosa que em noto aquí, al coll. Vaig anar al metge de capçalera i ell em va derivar a diferents proves mèdiques. Finalment, m'envia al maxil·lofacial i són ells que em fan la biòpsia i em diagnostiquen càncer de cavitat oral. Em programen una operació i me n'extirpen això. Recordeu el caramel? L'operació va anar molt bé, i el postoperatori també. No vaig tenir cap seqüela, i això em preocupava especialment, perquè sóc actor, i tenia por que tingués problemes amb la mobilitat facial o amb la parla. Tot va anar perfecte. Per què us explico tot això? Doncs perquè vull que aneu al metge a la més mínima molèstia, i que confieu en els professionals de la salut. Recordeu, aneu al metge, confieu.